Tenemos la esperanza de que la persona que tenemos ahora mismo en los estudios de la sede en la Comunidad Valenciana sea capaz de dejar su traje de político en su pueblo, en su zona e incluso en su casa. Alcalde de Muro d'Alcoi, Rafa Climent, bienvenido a Vivir que son dos días. Todo un placer y muchas gracias por haberme convidado. Has elegido a un cantautor que está teniendo mucho éxito, probablemente sobre todo en tu zona, Andreu Valor, que a nosotros nos encanta, que lo hemos entrevistado en alguna ocasión. ¿Por qué te gusta tanto? M'agrada perquè és reivindicatiu socialment, no? I davant de els problemes reals de la societat, pues, sap donar-li aquesta pinzellada emotiva que fa que arribi moltíssim a la gent, no? I a mi m'arriba, no? M'arriba per aquest motiu, no? Bàsicament per aquests dos vessants, és a dir, la reivindicació social i la part emotiva que té a l'hora d'expressar pues drets de totes i cadascuna de les persones que en estos moments a molts no es estan arribant. O sea, que tu utilizas de alguna forma la música para que te transmita un mensaje, más que a lo mejor para relajarte o para sentirte un poco más eufórico. Sí, generalment sempre ha sigut així, no? La meva època de jove, tinc que dir que a mi m'encantava moltíssim Lluís Llach o Maria del Mar Bonet, o fins i tot Altai, no? Per tot el tema, podríem dir, d'àmbit social o identitari, però també per aquesta part molt emotiva i sentimental que transmitien, no? Sobretot el tema de Lluís Llach o Maria del Mar Bonet, no? Sempre intenté trobar-li contingut a allò que diuen, encara que moltes vegades i en el dia a dia com a polític tenim que deixar que la ment vole, oblidar-se de tots els problemes que tenim, no?, en el dia a dia, però això em costa moltíssim, no?, i sempre intento buscar-li ixe transfons o ixe contingut d'allò que estan expressant-nos, pues, els cantants o cantautors en este cas. Rafa, sabes que esta es una entrevista personal, como te decía al inicio, no se puede hablar de política, pero sí quería preguntarte, cuando uno trabaja en un ámbito más pequeño que la política regional o, bueno, de provincia o incluso nacional, cuando se trabaja en un ámbito más pequeño donde los habitantes son más escasos, evidentemente, que se conozca tu esfera personal da un poco más de miedo, ¿te sientes como más desprotegido? En el meu cas, no. En el meu cas no, perquè jo crec que la proximitat és importantíssima per a poder arribar a la gent o tirar endavant projectes que realment la gent està demandant. I a mi això no m'ha preocupat mai. Ara sí que és de veres que en el meu poble em coneix tota la gent, sap els meus àmbits familiars, les meves amistats, sap com em manege, i aleshores enganyar-los és complicadíssim, no?, com pot passar en altres àmbits o esferes de la política. Però a mi no em preocupa això en absolut, perquè jo crec que hem de ser autèntics. I transparentes. I transparents, no?, perquè si ho som, la ciutadania va agrair-ho. Va agrair-ho perquè pot confiar en nosaltres, que en estos moments jo penso que n'hi ha un dèficit de confiança per part de la societat envers o cap als polítics, no? I això, doncs, hem d'intentar revertir-ho, i si pot ser el més aviat possible, millor, perquè crec que n'hi ha una necessitat social que es tinguem que entendre o s'entengam aquells que es dediquem a la ciutadania i la mateixa ciutadania, perquè al final jo crec que això és un projecte comú, és un projecte de tots, i per tant hem d'anar treballant-lo el millor possible, tots conjuntament. El que es pense que això no va amb ell, jo crec que està equivocadíssim, i tindrem que tocar-li la consciència perquè es doni compte que ell és un actor o una actriu important en la societat del dia a dia. Has sido profesor d'instituto. Sí. Si en algún momento tuvieras que volver a serlo, ¿crees que te encontrarías con una generación de jóvenes muy diferentes a la que dejaste? Jo crec que sí, i fins i tot tinc que dir que els meus companys m'ho diuen, no?, que ha canviat moltíssim els xavals i xavales, no? Jo porto 15 anys sense estar en la docència i estan dedicant-me, pues, al meu poble, i la veritat que jo crec que sí, que han canviat molt, però jo diria quasi que pa bé. Jo crec que estem en una societat on la gent jove
cada vegada està més preparada, és més crítica, raona moltíssim més de lo que la gent gran es pensem, i per tant jo faria una aposta decidida perquè la gent jove ha de ser el revulsiu que esperem en aquesta societat, no? No tot al contrari, com moltes vegades pensem que la gent jove pues, és amorfa, que no fa absolutament res. I això jo ho veig concretament pues, en el meu partit, en què cada vegada n'hi ha més jovens que estan apostant per dedicar-se a la gent. I això és important, no? És important, perquè tampoc hem de generalitzar tant. Que de vegades generalitzem i, jo què sé, podem dir que fem un malbé a les futures generacions, que encara que estem en unes circumstàncies on realment pues no tenen l'eixida que haurien de tindre, per a mi jo tinc que dir que és una generació la que ve molt ben preparada i que va a donar-nos unes quantes lliçons, si no està donant-nos-les ja, eh? Que jo de vegades, quan parlen gent jove, em quede molt sorprès. Rafa, ahora sé sincero, eh? ¿En qué momento te pones insoportable? Uy. Es difícil contestar esa pregunta, ¿no? Pero quan realment arribem a un acord, i aquest acord costa moltíssim el que puga desenvolupar-se, aleshores em posa pesat. Em posa pesat perquè jo crec que quan hem decidit alguna cosa, en l'àmbit que siga, i el tenim que dur a terme, tenim que dur-lo. El que no podem fer és anar demorant-lo en el temps, i de vegades en aquest aspecte em posa molt insuportable, però per a que siga real, per a que es faci real allò que hem decidit. No? Eres insistente, no? Soc molt insistent. No? De fet, jo tinc que dir que de vegades els funcionaris de l'Ajuntament, quan estic alguns dies fora, jo penso que ho agraeixen, eh? Ho agraeixen perquè de vegades soc insistent, pesat, en tots aquests acords que hem pres i que de vegades es demoren en el temps per a que puguem veure la llum, no? I jo crec que hem d'estar al peu del canó per a fer reals tots aquests projectes que hem decidit que els tenim que fer reals perquè tenen una repercussió en la ciutadania importantíssima. Rafa, dime solamente una frase que te decían tus padres y que tú le has transmitido prácticamente de forma automática a tus hijas, que forma parte de la educación o del interior o de los sentimientos. Bueno, es complicat, no? El poder dir que els meus pares sempre en dien coneixement i en esta vida el més important de tot és ser bona persona. Per damunt de qualsevol altra cosa. Aleshores, jo això, en la meva actitud, també he intentat transmetre-ho a les meues filles, no? És a dir, que facin allò que elles creuen que va ser millor per a elles, sempre respectant a la gent que tenen al seu voltant i, sobretot, que pensen que en esta vida allò més important és el que els envolta. És a dir, les persones que estan al seu costat i a aquestes persones no se'ls pot fer mal de cap de les maneres, no? Per tant, també intento transmetre que el ser bona persona, el estar molt a bé en els amics, amigues, en els companys, companyes, en tota la gent en la que tu els relaciones, és el més important, no? I al final jo penso que realment tu, personalment i interiorment, ho agraeixes si estàs a bé, perquè si estàs en un conflicte continu, penso que com a persona tampoc pots desenvolupar res ni pots desenvolupar-te tu mateixa. Què te hace reír de forma immediata? Pues moltes vegades qualsevol xiste curtet em fa riure, no? Ràpidament, no? I després, pues, de vegades veure alguns amics, no? El simple fet... I ponen la sonrisa en la boca ràpidament, no? En seguida. Jo soc una persona d'amics que m'agrada ajuntar-me, si pot ser, totes les setmanes. De vegades, per la meva tasca és impossible, però sempre que puc s'ajuntem, i s'ha fet simplement d'estar junts, de contar-se un poquet com li va la cosa a cadascú, les experiències o contar-se dos anècdotes,
a mi m'ompli de goig i la veritat que em fa molt feliç. I què te hace llorar con la misma rapidez? ¿O eres duro de llorar? Plore, però intente que no me se veja. És a dir, plore un poc amagat, no? I així, no m'agrada contar-ho, però vaig a contar una anècdota que em va fer plorar moltíssim, no?, i durant molt de temps. El que passa que anem superant la dia a dia, no? I és quan li van detectar a la meva filla menuda que tenia diabetes, no? Aleshores, això va ser, jo podria dir, el moment més dur que jo he viscut, probablement, en la meva vida, i que m'ha fet plorar, em va fer plorar moltíssim, i segueix fent-me plorar, el que passa que de manera amagada, no? I vull dir-ho, i ho dic perquè sé que n'hi ha moltíssima gent que té diabetes, i voldria que això fos una reivindicació cap a tota aquella gent que dia a dia pateix aquesta malaltia, i una reivindicació també per a tots aquells que decideixen al voltant d'esta i moltíssimes altres malalties, que prenguin consciència que la gent no ha decidit tindre esta o una altra malaltia, no? I per tant, hem de ser conscients del que pot comportar el viure dia a dia amb una malaltia com aquesta, i que aquells que decideixen o decidim, doncs hem de ser molt empàtics, posar-se en la pell d'aquestes persones i fer tot allò que tinguin que fer per a que aquestes persones tinguin major qualitat de vida i puguen viure de la millor manera possible. Rafa, cuando tienes una enfermedad cerca, ¿tu vida y la de los demás se hace como más profunda, más existencialista? Moltíssim. ¿Valoras cada minuto muchísimo más? Cada moment, no? Cada moment el valor és més. A més, el dones compte que la vida te la tens que veure glopet a glopet. És a dir, l'has de disfrutar moment a moment, i intentes fer veure a la gent que la felicitat està en aquests moments, no? I que hem d'aconseguir ser feliços i fer que molta gent pugui ser feliç ratet a ratet, no? I per supost que sí. I qüestions com aquestes el que fan és que uneix moltíssim més a les persones que estimes. És a dir, jo he experimentat que al final fas moltíssim més pinya, tens més estima per la gent que tens al teu costat, i valores moltíssim més cada moment que estàs amb ells, no? Encara que de vegades no estigues tots els moments que desitjaries, no? Però la realitat és aixina. Gaudixes molt més del que és la vida, no? Rafa, ¿en algún momento de tu vida has tenido la necesidad de romper una relación, un amor? Y si lo has hecho, ¿cómo lo has hecho? Pues no, la veritat que... Bueno, bien. Eso es un buen síntoma. A ver, sempre estimes a molta gent, però l'estimes de diferent manera, no? Jo, en este cas, tinc que dir que la persona en la que estic, fa moltíssims anys que estic, pràcticament des de menudet, des de molt xicotet, i aleshores encara estic amb ella, i a més jo dic que enllaços molt més reforçats. La Bolenguera. Continua, continua. La música nos ha interrumpido, però continua. Sí, no vull dir jo que per tota una sèrie de qüestions el reforçament d'aquesta relació és més fort, no? És a dir, que per tant no he tingut la necessitat, vull dir, a nivell sentimental, de tindre que trencar absolutament en ningú i en res. Te has escapado de un momento duro que tienen muchas personas. Sí, sí. Bueno, de lo que no te vas a escapar es de escuchar a una de nuestras compañeras de la redacción de La Ser en la Comunitat Valenciana, que os conoce muy bien a todos los políticos y que siempre intenta lanzaros una pequeña pregunta.
Hola Elena, hola Rafa. Rafa es el alcalde de Muro desde hace muchos años, así que conocerá al dedillo el municipio y la historia. Y quizá la canción más famosa que da a conocer su municipio sea El Tío Pep, que hemos tarareado todos alguna vez. Pero a mí me gustaría preguntarle si se sabe el origen del personaje y de su historia, si se sabe que compró la tartana y el burro en la fira de San Antoni, y me gustaría preguntarle también si la canción se convertirá en himno municipal, además de retarle a que se atreva a cantarla. Un beso para cada uno. Más complicado, ¿no? Sí, el tema de cantarla, no sé, no tinc, yo cuando era jove tenía prou bona veu, ara ja l'he perduda molt, ¿no? Però sí, que tinc que dir que no se sap, no és més llegenda, es pensa que el tio Pep va vindre a Muro, es comenta que des de la Ribera, pues en la fira de Muro, no? La fira que fem per Sant Antoni, en gener, que és una fira que ha agarrat molt de vol, i sembla ser pues, que per aquesta època pues, va vindre a comprar pues, això, a utensilis que feien falta pues, per a poder i treballar la terra. No? I després pues, dir que la tenim ja com a himne instituït de la Fireta de Muro. És a dir, la Fireta de Muro la comencem tots els anys davant de la placeta Molina cantant l'himne del tio Pep, i ahir sí que la veritat pues, participen tots els cors que tenim a la població, la rondalla també de la mateixa població, i fem que siga un acte, un inici de fireta cada any molt emotiu, no? Perquè quan els murers i mureres cantem el tio Pep, els pèls se'ns posen una miqueta de punta. Rafa, te despedimos con María del Mar Bonet, que es probablemente la voz que mejor aúna a todo el Mediterráneo, al final, uh-huh. Donde estamos y donde sentimos que somos mediterráneos, agradeciéndote esta charrada entre tú y los oyentes de toda la SER en la Comunitat Valenciana. Te agradecemos también que hayas sabido muy bien no hablar de política y te agradecemos que hayas puesto encima de la mesa una transparencia que nos hace creer que la política tiene una esperanza. Moltes gràcies a vosaltres, Elena, i dir que m'he sentit molt a gust. Ha estat tot un plaer el compartir aquesta estoneta amb tu i amb tots els oients, i per supost que sí. Jo crec que hem de dignificar el dia a dia de la política, i jo vull dir-los als ciutadans que han de seguir confiant en la gent. La gent que estiga al costat de la gent és la que té que fer possible, conjuntament amb tots, el canviar el dia a dia de la nostra societat. Políticos, personas. Gràcies, Rafa. Moltes gràcies. Moltes gràcies.